bien para el Alto del Caracol, voy bien, ¿no? Por aquí. Vale, perfecto, gracias. Venga, adiós. Muy bien. Una passada de paisatge. Del Caracol. Impressionant. Quina passada de paisatge. Molt bon dia! Ja ha començat el tercer dia. Avui la veritat és que l'alberg d'aquí de Sant Roque de Riumiera he descansat la mar de bé. M'ha atès molt bé la parella, la família, vaja, que porten l'alberg. He menjat la mar de bé, com un rei. Uah, fantàstic. I ara, doncs ja està, ja ha passat el primer port, que era l'Alto del Caracol, que l'he escurçat una mica perquè el noi de l'alberg em va recomanar, bueno, em va ensenyar una drecera i m'he estalviat 4 o 5 quilòmetrets. Res, ja he fet la baixada, m'he quedat glaçat i cap endavant. L'etapa d'avui seran uns 117, menys els 4 o 5 que m'he estalviat, i he d'acabar a l'Ermida. Un altre alberg, l'alberg de l'Ermida. Ara, això sí, de desnivell sortien 2.000 i pico. I després de l'etapa dels Machucos, hòstia, ja veurem com anirà el tema, perquè ahir va ser una salvatjada, això dels Machucos. Va ser molt, molt dur. Va ser molt dur per les cames, per l'esquena, i uah, quines vistes! Paisatge més privilegiat. Bueno, som-hi, cap a l'Ermida. We need more than hopes and wishes for us to make it through the night. Stormy weather, weary eyes, hope to make through the night before this night is over.
passen per un bosc d'eucaliptus i fa una oloreta més bona. Per fi he deixat la nacional ja. Quin tram més desagradable. Molt trànsit, tota la zona de Cabezón de la Sal i tot això. Horrorós, però bueno, ja he agafat un trencall i aquí ja no es veu ni un cotxe. Vinga, ja queda més per dormir, som-hi. Doncs crec que ja estic fent l'última pujada del dia, que serà la dura. Estic anant cap aquí, cap a sobre la penya. M'han donat aigua fresqueta i queden menys de 30 quilòmetres. El sol que acaba és important i serà una pujada passada per suor. I pel que m'han dit, hi haurà 1 quilòmetre i escaig que serà durillo. I la resta, bueno, més o menys es podrà fer, però aquest es podrà fer. T'ho diu algú que el passa amb cotxe i estic pujant al 8%. Així que la durada serà llarga, com a mínim 1 hora, crec que són uns 10 quilòmetres. 1 hora i mitja de baixada, doncs 1 horeta i mitja i a l'alberg. Així que vinga, som-hi! Uah, quina passada! Quina passada! Que guapo! Quina passada de paisatge! Aquesta pujada serà molt guapa. Estic entrant ara a la part dura de la pujada. Serà 1,5 quilòmetres, 2 quilòmetres, i després me'n quedaran com a molt 3 fins al de tot. Ara això pica, I les vistes de darrere són espectaculars. Sí o no? Quin port més guapo! Com no m'he d'aturar amb aquestes vistes? Uah. Quina passada. Brutal. I ara tot baixada. Això era el collado de la Hoz. Vaya tela. Molt guapo. All this time you thought we'd never pay the price.